El Parc Nou ha estat un cop més l'emplaçament escollit per celebrar la 21a trobada socialista del Prat, que enguany ha esdevingut l'acte central de la campanya del PSC al Baix Llobregat. Un acte polític en què han participat el portaveu del grup municipal socialista Juan Pedro Pérez, la portaveu socialista al Parlament Eva Granados i el primer secretari del PSC Miquel Iceta. Bueno, referèndum hi haurà segur, perquè nosaltres volem fer una reforma de la Constitució que culmina amb un referèndum. Ara, el que volen alguns, que és fer un referèndum sobre la independència, jo crec que és un error. Jo crec que abans que preguntar per la separació, cal preguntar per un nou acord, que és el que proposem nosaltres. Aquest cop els socialistes proposen una campanya pensada en mobilitzar la població per promoure el canvi a la Moncloa. Nosaltres ja vam veure que vam tenir l'oportunitat de treure Rajoy de la Moncloa i, desgraciadament, aquests que volen el canvi no el van propiciar el passat 20 de desembre del debat d'investidura el 3 i el 4 de març. Nosaltres esperem que aquesta vegada aquells que volen el canvi, aquells que volen que Rajoy marxi de la Moncloa, optin per votar socialista. En aquest sentit, des del grup socialista del Prat també s'ha parlat d'aquestes eleccions com una nova oportunitat per canviar el govern treballant des de la proximitat. Posar en valor el nostre treball, la nostra tasca a les institucions, per exemple, a l'Ajuntament del Prat, on estem al govern i penso que fem una bona feina, i provar de recuperar aquesta confiança majoritària que sempre hem tingut els socialistes en eleccions generals al Prat. I aquesta és la nostra feina i en això estem. Un acte de campanya que un any més coincideix amb aquesta trobada dels socialistes del Prat, on no han faltat les activitats lúdiques pels més menuts i la tradicional paella.